Hola, Neus, tens Twitter i puc seguir la pista perfectament de les pel·lícules que vas fent. Però què me'n dius de la Neus? Presenta't més enllà de la paraula filmmaker-cineasta. És molt difícil descriure's a si mateixa, no? Jo sóc algú que canvio molt, molt ràpid, que m'interessen moltes coses. Potser per això la paraula que em descriu millor és que faig pel·lícules, però clar, les faig sobre molts temes que m'interessen. Aleshores, m'interessa la gent, les relacions humanes, m'interessa la natura, m'interessa el que passa al voltant meu, m'interessa la filosofia, m'interessen moltes coses. Acabes d'estrenar Stuff Only, El viatge de Marta. La podries definir amb un tuit? Et deixem obrir un fil, si cal. Mira, la Lucrecia Martel deia que una pel·lícula que la pots definir amb un sol pitch, que seria molt semblant a un tuit, vol dir que és una mala pel·lícula. Per tant, bueno, jo igual deixaré que això ho facin els de màrqueting, que en saben molt, però bueno, bàsicament és una pel·lícula que passa a Senegal i que parla del turisme, sobretot de quan viatgem els europeus occidentals a països del sud, doncs sobre el nostre comportament i les dificultats de relacionar-se una mica amb la població local que tenim, no? Sota la perspectiva d'una noia que té 17 anys i que li passa això per primera vegada. Estàs treballant amb la comèdia 6 dies corrents, un format que barreja persones reals fent d'actors en una ficció. Què trobes que li falta a la ficció i què li falta al documental per barrejar-ho? Més aviat al revés. Quines coses bones té el documental i quines coses té la ficció que les podem posar juntes i fer una bomba de rellotgeria. No trobo que li falti res al documental, no trobo que falti res a la ficció, sinó que tots dos gèneres tenen elements molt, molt potents que barrejats ho fan per mi encara millor, més interessant. Sobretot a nivell d'espectador trobo que és molt interessant veure rostres desconeguts i endinsar-se en vides de gent que no són actors, que tenen el seu propi background i això es percep amb la càmera. I com a procés, com a cineasta i per la gent que treballa amb mi és riquíssim treballar amb no actors perquè t'endinses, diguéssim, en històries reals i això a nivell humà és molt especial, diguéssim, fa que aquests processos tan llargs i sovint durs de buscar finançament, d'enfrontar-se una mica a tota la indústria, envoltada de la gent que has decidit que no són del mitjà, doncs sigui molt més lluminós, no? La Irene ha presentat una peça documental sobre com els humans estem afectant l'ecosistema del Llobregat. Què li recomanaries perquè no es desesperi? Què li recomanaria? No, jo en general sóc optimista. Jo crec que tots tenim dintre nosaltres la capacitat d'estimar el medi, d'entendre'l i de lluitar per protegir-lo. Jo, la meva història amb la plaga va començar de la mateixa manera. Vaig començar molt implicada amb un moviment ecologista que es diu Salvem Gallecs, que encara existeix, i va ser el meu primer contacte amb aquest espai després de la infantesa, no? I va ser a través de voler defensar-lo i de voler donar-li valor que vaig decidir fer una pel·lícula no específicament sobre els valors naturals d'aquest territori, però sí posar-los al mapa per molta gent que no ho coneixia. I jo vaig pensar que rodant-hi una pel·lícula, un llargmetratge, és un espai que obtindria un valor afegit, que diguéssim amb els anys i amb les dècades el fet de que existeixi cultura, que existeixi projectes filmats en llocs, doncs li donen un valor afegit, una història, no? I aquesta va ser la meva proposta. I ara unes preguntes ràpides. Quin és el nom més estrany de grup de WhatsApp en el que hi ets? El nom més estrany de grup de WhatsApp? Amb les guionistes de 6 dies corrents tenim un grup que es diu el Trio Frankenstein, perquè el primer guió que fas, quan ho poses junt, li diem un Frankenstein, perquè té una forma molt heterogènia. Potser és el més curiós que tinc. Quina és la teva persona o compte preferida a Twitter? Estic molt desvinculada de Twitter. La veritat és que tinc xarxes, però no... Però intento no fer-ne un ús molt, molt intensiu perquè no són un reflex a la realitat massa fidedigna i em fan viure massa pendent de coses que no són essencials. Però bueno, m'agrada molt, per exemple, seguir el Xavier Aldecoa, que és un corresponsal a l'Àfrica, llavors m'explica coses que normalment els mitjans d'aquí no m'expliquen i com que m'interessa el que passa a l'Àfrica, especialment després de fer la pel·lícula Senegal, doncs m'agrada molt el que explica. Quina és la fotografia més original que has publicat mai a les xarxes socials?
És que, clar, l'originalitat depèn una mica de la perspectiva de qui ho percep, no? Jo puc haver publicat una cosa que és totalment banal i natural per mi que algú la consideri molt estranya o molt estrafolària. No tendeixo a publicar coses que vulguin provocar o que... O sigui, intento transmetre alguns dels meus valors, el meu estat d'ànim, però sí, no, no vull provocar. No són respostes curtes el que t'estic donant, ja ho sé. Vale, moltes gràcies. Vale, de res.